Fa setmanes que no plou amb intensitat arreu del territori i això fa que els embassaments estiguin molt més buits del que haurien d'estar en aquesta època de l'any. Aquest és el cas, per exemple, dels pantans de Riudecanyes i Siurana, que actualment estan al 21 i 30% respectivament. Unes dades que estan molt per sota de la mitjana de Catalunya, que es troba al 55%. De fet, el pantà de Riudecanyes no arribava a aquests límits des del 2018 i l'any passat, a mitjans de febrer, tenia un 30% més d'aigua que en l'actualitat. És per això que pel conreu de la comarca s'està començant a agafar l'aigua de pous i mines i preocupa que en els pròxims mesos es pugui perdre alguna collita. El conjunt de l'aigua que tenim disponible, doncs sí, estem bastant més malament. Enguany estem al 30% i l'any passat estàvem per sobre el 60%. Per tant, sí, estem més malament. Estem a nivells similars a l'any 2018. Pel que m'arriba a mi, doncs hi ha els pous i les mines que ara en aquesta època de l'any doncs no s'estira massa, però ja comencen a baixar, cosa que no és massa normal, no? Llavors, clar, depèn d'aquí l'estiu quin temps farà. Si el temps continua així, home, que sigui un problema no, però sí que es pot perdre alguna collita. Una situació que, tot i que no depèn exclusivament del canvi climàtic, sí que té a veure, perquè aquest fa que cada vegada plogui menys, però amb més intensitat, i que els períodes de sequera siguin més amplis. S'ha de tindre en compte que el clima té variabilitat climàtica, llavors sempre hi ha pujades i baixades, i la Terra tendeix a equilibrar els balanços d'energia, i per això potser hi ha un període molt, molt, molt sec, però és perquè l'energia s'està acumulant, entre cometes, a una altra banda, i llavors s'escalfa molt la Terra i això fa que hi hagin aires calents i que llavors torni a precipitar. O sigui que tard o d'hora s'ha de tornar a equilibrar. El que passa és que amb el canvi climàtic aquest balanç que la Terra s'autoregula naturalment, doncs l'estem com alterant i fa que sigui més diferent, no? Un altre dels factors que fa que hi hagi menys precipitacions és que estem en l'any de la Niña, una situació climatològica que depèn de l'oscil·lació de l'oceà Atlàntic i que fa que aquest any sigui també més sec. Tot i això, s'espera que de cara a la primavera tornin les pluges i aquesta situació reverteixi.